L'educació no crea l'home, l'ajuda a crear-se a si mateix. Maurice Debes, 1903-1998. Des de fa uns anys, la Fundació del Consell ha esdevingut un catalitzador de diferents entitats que tenen com a objectiu ajudar a educar els infants en aquells moments de l'any que l'escola ha tancat les portes. El programa es diu Temps de Joc. Em dic Neysam, soc de Senegal i fa 16 anys que estic vivent a Barcelona i és la primera vegada que participem en aquesta activitat del Temps de Joc amb el meu fill, que té 9 anys, que es diu Tierno Falsa. Jo sóc mare soltera i ara estic vivint sola amb Tierno. I cuidar-lo és molt, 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 molt difícil, però en sortim. Sóc sola amb ell, però anem tirant cap a davant. Mai mirem, intentem mirar per darrere. Me llamo Cristóbal, tengo 32 años, soy padrastro de Belén. Y bueno, es el primer año que participo en Temps de Joc. A mi pareja la conocí, tenemos unos amigos en común, nos presentaron. Estuvimos un tiempo los dos juntos y conocí a su pequeña. Y bueno, de ahí llevamos ya un año y medio y bueno, decidimos formalizar la relación porque veíamos que iba bien. Y bueno, decidimos tirar para adelante y bueno, meterme yo un poquito más en su vínculo de ella, en tema familiar, más personal. Belén me la ha puesto muy, muy fácil. Se ha encariñado muy bien conmigo y me acepta, me quiere. Noto su cariño y eso me hace más fácil a mí. Mi nombre es Caterine, tengo 36 años, soy colombiana. Llevo viviendo en España ya 15 años. Tengo una hija de 5 años, la cual he inscrito en el Temps de Joc. Yo soy madre soltera. Me separé casi cuando mi niña recién nació y me he visto en una situación en la que estás el 100% de tu tiempo con tu niña. Las madres también necesitamos tiempo para, bueno, para desconectar un poco. A mí me gusta estar con ella y estar bien. Y esto para mí ha sido una gran ayuda. Para mí es importante participar en el proyecto de Temps de Joc porque me acerca un poco más a Belén y bueno, ponemos en práctica los juegos que hacen allí, en casa por ejemplo, y me acerca bastante mucho a ella, el tema de relación entre ella y yo. Me aporta mucha positividad porque yo aprendo mucho a mediación de Temps de Joc sobre ella y ella sobre mí. Aquest recurs per gent que no saben on està és molt, molt, molt important perquè ocupa el nen. Al mes de juliol, al mes de setembre hi ha coses, però al mes d'agost aquí està buida. En este casal de agosto yo encuentro que no es solo juegos, es también la educación que llevan los niños, que a lo mejor tú le inculcas en casa, en el casal siguen estimulando eso. Uno encuentra el soporte de educación, no solo ve y juega y ya está, no, es algo más allá. Home, jo cada vegada que ve, cada dia que veig, ja no parlem de les manualitats que es fa, l'esport que es fa,
el ordenar como las disciplinas y sobre todo higiene personal, que están aprendiendo cosas que les confirma como en la seva autoestima, la seva autonomía. Y a més a més d'això, el més important de tot això per mi és la cara del nen quan ve a casa, com explica les coses. Una de les coses que més m'agrada és el taller de mares i pares que organitzen. Cada divendres tots els pares es junten per participar a les activitats que fan els seus fills. I en aquests tallers, per exemple, jo participava en un dels tallers que parlava dels problemes, per exemple, que podem tenir el fill, i entre els pares que estaven presents i els monitors s'intentava trobar solucions i hi havia propostes. Me gusta la idea que uno como padre puede ir a compartir, a mirar a los demás niños, no solo a mi niña, a los demás niños, a los hijos de otros padres, cómo se comportan. Entonces mola porque tú aprendes de esos niños también. Y a mí me gusta porque me gusta ayudar a, bueno, no sé, aportarle algo también a los niños. El tema de poder ir al comedor a mí me parece bastante interesante y que haya comedor, fabuloso. Pienso que el tema del comedor, que haya un comedor en el campus, también está muy bien, la verdad. Yo he ido también, he estado participando también en el comedor, he estado comiendo con Belén. Bueno, me parece fenomenal, me parece bien, genial, porque bueno, también pienso también que es una herramienta también para educarlos ellos en el tema de la mesa, comiendo, cómo se comportan ellos comiendo. Y bueno, les ayuda y les enseña bastante, bastante bien, la verdad. Yo no sé cómo lo desempeñan los monitores allí, pero sí le han hecho entender a ella que cómo hay que gestionarse con según qué caracteres en según qué personas. Entonces me parece bien, porque no es nada arbitrario, es algo que más bien es dejar ser. Que haya un proyecto parecido a este los fines de semana o sábados, domingos, me parece muy bien porque sería como más potenciar más la educación de Belén y de los niños y bueno, sería muy interesante la verdad y yo pienso que sí estarían, los padres estarían muy interesados en ese proyecto. Yo como madre soltera cuidar al meu fill, por ejemplo, nosotras mares, sobre todo estén inmigrando aquí, no tener al suegro, la suegra, la madre, el padre, el abuelo para que pueda cuidar, está sola mal nen. ¿Está sola mal nen o está sola mal nen? Siempre pensa que el nen podrá estar alguno yo dos horas porque pugui trabajar, pero sembla que no se trata només de eso. El que está fent el temps de joc ara, al mes de agosto, es podria ampliar durant el dissabte com un esplai, dues hores o alguna cosa així, que em sembla que a més de cobrir el temps perquè el pare pugui treballar, el nen ahir està aprenent altres coses, valors continuant, que tingui una mica de control, ajudaria molt. Els infants que venen aquí venen derivats de serveis socials i cadascun amb una problemàtica diferent. No tots tenen necessitats extremes
o de gran dificultad. Algunos son nanos que necesitan en aquest moment doncs, un lloc on poder estar i on estar bé de manera excel·lent a l'agost. Amb les famílies hi ha un bon vincle, ja que ens veiem al matí, a primera hora, quan porten els nens, i a la tarda, quan els recullen. I aquí és un gran moment per compartir realment doncs, l'evolució una mica del nen, de si va bé, si què necessita millorar, i realment és molt positiu perquè és allò, no es queda el nen bé i se'n va, sinó que hi ha com una transferència amb l'educador, nen i pare. No? L'objectiu principal del projecte, doncs la base, diguem, és treballar valors, però en l'àmbit esportiu i de lleure, no? Sempre tenint en compte l'esport com a eina educativa i com a eina principal d'educació i de transmetre els valors principals. Estem segurs que seguint aquest projecte durant l'any podríem donar, no?, als infants totes les demandes i totes les necessitats en les quals es troben. I no només això, sinó també trobar eines, no?, donar-los eines als nanos per poder seguir amb aquest projecte del PRPS, amb aquest projecte de l'esport i poder tenir altres recursos a on agafar-se. Durant el casal he après a ser respectuós més amb les persones, he après a respectar en altres moments, que és a referir-se a saludar, acomiadar-nos, dir adéu a algú i tot això. El que he après de tots els dies era estar més amb els meus companys, no parlar quan un altre parla i ajudar sempre un nen quan es fa malament. En totes les activitats que teníem, excursions, piscines i tot això, tota varietat de coses m'ha encantat, la veritat. Qui vols dir tu? Sa mare? Amb tot plegat no n'hi ha prou. Cada any hi ha més nois i noies que entren en situació vulnerable. No són lluny de casa nostra. Cal ser actius davant d'aquesta realitat, una necessitat que tenim tots plegats com a comunitat. Ells seran els arquitectes del nostre demà. Si he de definir aquest projecte amb una paraula, seria oportunitats. Igualtat. Responsabilitat. Para mí, temps de joc representa aprendizaje. Valors. En el temps de joc m'he sentit alegre. Jo, durant el casal, m'he sentit feliç. Aquests dies m'he sentit fantàstica. M'he sentit enamorada del casal. Molt acompanyada. Molt alegre, molt contenta. Il·lusionada.